Presentaos l'obra del Nando Barranco. El Nando, membre de l'Associació d'Arts de Ponent, és a més de músic i amic de provar sempre coses noves, un apassionat del dibuix i el pastel, tal com podem entreveure contemplant les seves obres. Podem veure que són de gran realisme i qualitat. Els treballs que veiem aquí ens permeten apropar-nos a la manera com concep l'entorn, com els seus ulls el perceben. L'obra es consolida de manera pausada, amb tons serens, a partir d'un quefer minuciós i delicat. Estem enfront d'una creació interessant davant de la qual val la pena aturar-se i fer una mica d'esment, contemplant cadascuna de les obres que a més ens mostren detalls de la ciutat de Lleida, bàsicament. Sí. Molt bé, doncs ara anirem a seure i li farem algunes preguntes al Nando.